Bé, bona nit, si els sembla, el regidor portaveu de Popular ha excusat la seva presència. Comencem la sessió ordinària del plenari del mes de febrer amb el següent ordre del dia. El punt número 1 és l'aprovació de l'acte anterior, la del 29 de desembre. Si algun regidor o regidora té alguna esmena a fer o alguna cosa. Passem a votació, doncs. Vots a favor d'aprovar l'acte anterior 29 de desembre? Per tant, queda aprovat. El següent punt de l'ordre del dia... Si es dona compte de les resolucions d'alcaldia, de la 314 a la 322 del 2016 i de la 1 a la 50 del 2017. Queda assabentada la corporació de les resolucions esmentades. El següent punt de l'ordre del dia... És la proposta d'acord sobre els actes taurins. La Comissió de Cultura i Festes del 16 de febrer, amb el vot favorable del grup Compromís i l'abstenció del PP, PSOE i la CUP, acordar dictaminar favorablement la proposta. Si el regidor de Participació Ciutadana vol exposar. Sí, sentiu. Bona nit. Bé, com sabeu, entre els dies 9 i 15 del passat mes de gener va tindre lloc a Pedreguer una consulta ciutadana sobre els actes taurins del bou envolat i el bou encaixonat, que va convocar-se per tal de resoldre la polèmica suscitada al respecte al municipi. La consulta, que va tindre un cost total per a l'Ajuntament de 1.488,47 euros, dels quals 761,09 corresponen a publicitat i difusió i 727,38 a assessorament i infraestructura tècnica, va celebrar-se amb normalitat i sense incidències remarcables i va comptar amb la participació de 2.571 persones, el 40% del cens. En conseqüència, per a complir amb el compromís manifestat en el moment de convocar la consulta i havent-se superat el mínim de participació que es va establir, que era del 25%, de 1.627 vots, correspon ara a l'Ajuntament donar compliment a la voluntat de la ciutadania que va manifestar-se de forma majoritària a favor de la no continuïtat d'aquests festejos al municipi. En un primer moment, quan l'equip de govern preparava la consulta, van pensar que en cas de donar-se el resultat que finalment es va donar, allò convenient seria aprovar una ordenança que determinara la no celebració d'aquest tipus d'actes taurins. No obstant això, i havent examinat la qüestió amb més deteniment, hem arribat a la conclusió que la manera més adient de donar compliment al resultat de la consulta és mitjançant un acord plenari. I això considerem que és així per les següents raons. En primer lloc, perquè un acord plenari encaixa millor en la naturalesa de la disposició. Normalment una ordenança es fa per a regular alguna cosa, com ara la tinença d'animals, per exemple, i per tant s'estableixen una sèrie de normes, un règim de sancions en cas de no complir-les, etc. Cosa que no és el cas en aquesta ocasió, quan simplement es pretén evidenciar que l'Ajuntament no autoritzarà els actes taurins que hem comentat. La segona raó que ens ha portat a decantar-nos per l'acord plenari és que, igual que l'ordenança, ha d'aprovar-se en ple, cosa que, en certa mesura, doncs, dona més fermesa a la disposició en cas que en el futur es volguera canviar la mesura, caldria bé que tornara a passar per ple o bé que l'alcalde es descarara i aprovara un decret que anara contra la voluntat popular expressada en la consulta i, si és el cas, contra la decisió del mateix ple expressada per mitjà de l'acord. A banda, considerem també que no és l'opció menys autoritària en la mesura que dona l'oportunitat a tots els grups del consistori d'expressar-se públicament a propòsit de la qüestió i d'emetre un vot al respecte. En tercer lloc, també hem pensat que és la millor opció, ja que no requereix cap termini d'exposició pública, com sí que ho fa l'ordenança, i per tant el procediment resulta més àgil en aquest sentit. Per totes aquestes raons, ens hem decidit per l'opció de l'acord plenari, que passa a llegir breument a continuació. Acord sobre els actes taurins a Pedreguer.
Davant de les postures divergents existents entre els col·lectius, grups, entitats socials i veïns i veïnes a títol individual per la presència dels actes taurins del bou embolat i el bou encaixonat a les festes que durant l'any se celebren al municipi, l'Ajuntament de Pedreguer, conscient de l'arrelament que la tradició dels bous al carrer té al poble i de la necessitat de mantenir la festa, decidir la celebració d'una consulta per tal de conèixer l'opinió de la ciutadania de Pedreguer al respecte d'aquesta qüestió. Per tal de definir els detalls de l'enquesta, el govern local mantingué diverses reunions amb els grups polítics municipals i les associacions directament interessades, que pogueren fer-hi les seues consideracions i propostes. Com a resultat d'aquesta fase prèvia de concertació, la consulta va quedar delimitada pels següents paràmetres. Modalitat: consulta a través d'un lloc web específicament creat amb possibilitat de vot presencial i telemàtic. Període de votació, 7 dies, des del 9 fins al 15 de gener de 2017. Requisits per a participar-hi: estar empadronat o empadronada a Pedreguer i tindre 16 anys complits. Mínim de participació perquè la consulta resultarà vàlida, 25% del cens de votants. Pregunta única: vols que a Pedreguer continuen celebrant-se bous embolats i bous encaixonats? Respostes: sí, vull que continuen celebrant-se bous embolats i bous encaixonats. No, no vull que continuen celebrant-se bous embolats i bous encaixonats. La consulta, que va desenvolupar-se amb normalitat, es tancà amb la participació d'un total de 2.571 persones, el 40% del cens, els vots de les quals van distribuir-se com segueix: 1.290 persones, el 50,18% dels vots emesos, i van respondre negativament: no, no vull que continuen celebrant-se bous embolats i bous encaixonats. 1.281 persones, el 49,82% dels vots emesos, i van respondre afirmativament: sí, vull que continuen celebrant-se bous embolats i bous encaixonats. En conseqüència, obtingué un major suport popular l'opció de la no continuïtat d'aquests festejos al municipi. Per tot el que acabem d'assenyalar, l'Ajuntament de Pedreguer, en compliment del compromís assolit en convocar la consulta i en virtut d'allò indicat en aquesta per la ciutadania, acorda: 1. No autoritzar la celebració en les festes que se celebren a Pedreguer durant l'any dels actes taurins del bou embolat i el bou encaixonat. Val, doncs això seria l'acord que portem a ple. Sí, abans de passar a raonar vot, en el seu cas, des del grup socialista s'ha presentat una esmena per afegir que s'hauria de votar abans si s'inclou, i en aquest cas, si el portaveu del Partit Socialista vol explicar el raonament de l'esmena que proposa incloure. Sí, bona nit. Proposem incloure l'acord sobre els actes taurins, afegir un punt número 2 que es diga que es crearà una ordenança municipal que regule les modalitats taurines que es poden i les que no es poden realitzar i que es consensue en les diferents entitats i associacions interessades o vinculades als actes taurins, i que aquesta ordenança sigui elaborada i que es debata en el plenari abans de les pròximes festes patronals de juliol d'aquest any. L'objectiu d'aquesta esmena és, pues ja que hem fet una consulta, pues, fer les coses ben fetes. Perquè tots recordarem en el plenari que van debatir sobre l'assistència als actes religiosos que, després de que el senyor alcalde es posara fotos de guàrdies civils i diferents autoritats en processons, va desafiar la decisió del plenari alegant que podia aprovar el reglament per decret d'alcaldia. Per tant, un acord plenari sempre el pot tombar l'alcalde de tot que siga. Per tant, pensem que una ordenança, en totes les implicacions positives o negatives, a favor i en contra d'ambes parts, és la forma més adequada de fer les coses. A part, demanem que les associacions interessades pues expressen la seva opinió, perquè, a part d'això, el bou encaixonat, segons el resultat de la consulta, deixarà de fer-se, però no obstant els bous serrils, es té que adequar el corral. Entonces, ahí n'hi ha molts factors que es tindrien que parlar i es tindrien que incloure en l'ordenança. Moltes gràcies. Si algun dels portaveus vol... Bona nit. Al respecte de l'esmena del PSOE, pensem que s'haurien d'aclarir diverses coses. En primer lloc, pel que comentava el portaveu del PSOE sobre la conveniència de fer una ordenança, donava a entendre com per a que fora més difícil tombar des de l'alcaldia, en un hipotètic cas, cal aclarir que la competència sobre bous al carrer és de l'alcaldia,
votem el que votem avui, i que tot està, tot i que està bé que hi hagi un acord de plenari, inclús una ordenança, pues bueno, si l'alcalde de torn vol llevar-ho, encara que hi hagi una ordenança, podria fer-ho, perquè és competència d'ell. Per tant, aquest argument no el veiem clar. Després, segon, pensem que cal corregir alguns punts del redactat, perquè tal com es presenta, en certa manera contradiu el punt 1. Per tant, voldríem que el PSOE ens aclarirà si la intenció és eixa de contradir el punt 1 o no. En cas que no, doncs, bueno, que s'especifiqui el redactat, perquè si no hauria de ser una esmena a la totalitat. I tercer, que clar, que també es diu de fer-la abans de festes de juliol de 2017, i bueno, em sembla que no queda clar, però es dona a entendre com si fora ja per a festes d'un any, i clar, si s'aprova el mes abans, no pensem que fora el mes adient, pensem que si es fa una ordenança cal donar-se un poc més de temps i que ja siga per a les festes de l'any que ve, perquè si no les comissions doncs, no tenen temps d'organitzar-ho. Si aclareixen aquestes dues coses, doncs votarem a favor i, si no, votarem en contra. I, per últim, volem recordar doncs, que es va convocar una reunió per parlar de l'acord que ens han presentat avui al govern municipal, que, clar, que ni PP ni PSOE es van presentar, que a les comissions informatives tampoc es va dir res i que avui se'ns ha presentat aquesta esmena, clar, en un punt que contradiu l'altre, i que bueno, pensem que si no es vol corregir un detall que és de sentit comú, doncs, clar, estaríem parlant de que es buscaria una excusa per no votar a favor de l'acord, però pensem que és de sentit comú que es corregisquen aquestes dues coses. Guillermo. Pensava que per correu electrònic t'havia aclarit els punts, però per lo vist veig que no. Si es fa un acord plenari, jo pense que lo lògic és que es fa una ordenança i trobo que vosaltres des de la CUP pense des de que es va iniciar aquest procés estàveu un poc debatint aquest tema o vau preguntar aquest tema de com s'estructuraria després els resultats. Doncs un poc l'objectiu és aquest, que si es fa una cosa que n'hi hagi una estructura lògica de les coses. Evidentment el punt 2 no contradiu el punt 1, perquè si no seria una esmena a la totalitat. No sé si t'ha contestat tot o havia una altra pregunta. Sí, el tema dels terminis, si això seria per a festes de 2017. Home, jo penso que si estem en febrer i estem debatint aquest tema, que hem d'esperar un any més per a debatir, continuar debatint aquest tema, la meva opinió. Lai. Sí. Bé, per la part del grup de Compromís tampoc entenem massa aquesta moció, perquè també pensàvem que la qüestió havia quedat clara per correu. Com hem comentat abans, l'opció d'aprovar una ordenança es va descartar seguint indicacions tècniques de la Secretaria Municipal, no per ocurrències de regidors, perquè, com ja s'ha comentat, normalment una ordenança es fa per a regular alguna qüestió. En aquest cas, entenem que el que corresponia una vegada celebrada la consulta era donar compliment a la mateixa, evidenciant la no celebració d'aquestes modalitats taurines. En aquest sentit, a més, no entenem la proposta d'ordenança. D'altra banda, també hi ha tres qüestions de l'esmena que ens grinyolen un poc. En primer lloc, és que l'ordenança afecta únicament la qüestió dels actes taurins. No? Pensem que els actes taurins s'emmarquen dins de les festes locals i aleshores que allò convenient seria si es decidís fer una ordenança, que no ens oposem a fer una ordenança, seria que es fera una ordenança general que regulara les festes en el seu conjunt, com s'ha fet, per exemple, a Ondara recentment, de manera que qüestions que ara estan un poc, que no estan massa clares, com són, per exemple, la qüestió de les càbiles o altres qüestions, estiguin també regulades de manera ferma. En aquest sentit, doncs, respondria també a una petició de la policia local que fa ja alguns anys que ens han traslladat. Per tant, una primera correcció que proposaríem a l'esmena és que l'ordenança no fora sobre els actes taurins, sinó que fora sobre les festes en general, i que en la seva elaboració participaren no només les associacions relacionades amb el món dels bous,
sinó també participaren totes les associacions que participen d'alguna manera o que estan relacionades amb les festes que es celebren a Pedreguera al llarg de l'any. L'altra cosa que no veiem clara en l'esmena és el fet que no s'especifica si aquesta ordenança podrà contradir el resultat de la consulta i si l'ordenança podrà preveure la celebració d'espectacles del bou embalat i el bou encaixonat. En aquest cas, nosaltres considerem que no, perquè s'hauria de complir amb la voluntat popular expressada en la consulta. Però això tampoc està clar en el punt en l'esmena proposada pel grup socialista. I finalment, també creiem que si es fa una ordenança en el sentit que hem indicat, en el sentit de regular totes les festes, en tots els diferents aspectes que n'hi ha per regular, s'hauria de donar un marge més ampli de temps per a poder regular-ho, és a dir, que podríem, per exemple, preveure que entrarà en vigor de cara a les festes de juliol de 2018. Val? En aquest sentit, per la nostra part, si el punt queda com està, votarem en contra del punt. Sí, en aquest cas, el que proposem des del grup Compromís és si el grup socialista està disposat a l'esmena variar-la i en el sentit que entre els punts que ha comentat el portaveu, el grup votaria a favor si entren les propostes aquestes. En cas que, conforme s'ha dit per correu, el grup socialista no està disposat a tindre aquestes variacions, doncs votaríem en contra. Per tant, sí que demanaria al grup socialista si manté l'esmena tal qual o acceptaria una reesmena, una transacció de l'esmena en el sentit que posa a la pantalla. Procedida. Sí, la mantenem tal qual, perquè pensem que el tema ara important a tractar i el punt que es deu regular són els actes taurins. Regular per regular, com he dit antes, no té sentit, si no n'hi ha un punt de conflicte. Entonces, ara el punt de conflicte i el que més urgeix després de la consulta és el tema taurí. Si algun portaveu vol utilitzar els 3 minuts de contrarèplica. David? Sí, simplement per aclarir que nosaltres no estem en contra de que hi hagi una ordenança. No anava per allà la cosa i estem d'acord en que es faça. Inclús si no s'aprova aquesta esmena es podria fer. Estem d'acord evidentment en parlar-ho i en consensuar, però el que dèiem és que, per l'argument que s'havia fet servir, de que no pel fet que hi hagi una ordenança té que tindre més dificultat per a després tombar-se que si no hi ha una ordenança. Pel que dèiem de que simplement és una cosa que depèn de l'alcaldia. I l'altra, que no queda clar, com deia, ni per correu ni ara, que clar, el que no té lògica és que en el mateix document el primer punt diga que no s'autoritzaran uns actes determinats i el següent punt diga que es consensuarà què es pot fer i què no es pot fer. Per tant, això és contradictori, per això dèiem simplement que quedarà clar quina era la intenció per poder, bueno, poder debatir en condicions. I bueno, bàsicament això. I després, bueno, si penseu que en juny es pot aprovar una ordenança per a festes de juliol, bueno, em sembla que és de poc sentit comú. Quan diu lo de consensuar, evidentment, la consulta diu que s'abolisca el bou encaixonat. Vale, el bou encaixonat com a tal, el bou amollat al mig de la plaça. Però aquests bous, que són els bous serrius, van a continuar mullant-se des del corral. Entonces, ahir hi ha un... La gent pensa que s'ha acabat el bou serril o s'han acabat... No. En la consulta era el bou encaixonat estrictament. Entonces, això hauria de quedar clar, perquè pense que la gent aquests aspectes no els té clar i convé que es tinguin clar. Simplement és per això. Bé, el mateix portaveu socialista parlava de legislar per legislar i ara vol legislar el bou serril que estava exclòs de la consulta i per tant continuarà celebrant-se. I això és una cosa que s'ha dit clarament i que s'ha acordat en les associacions i per tant no deu d'existir cap de dubte al respecte. El bou serril continuarà podent-se celebrar a Pedreguer i punt. No n'hi ha massa més que regular ahir. En aquest sentit,
tampoc vull negar la major, no és legislar per legislar, quan parlem de legislar sobre les festes, sinó que recollir una proposta que ja fa diversos exercicis que eix de la policia local, que és la de legislar sobre les festes per aclarir qüestions com, per exemple, la qüestió de les càbiles, que tots sabem que provoca molèsties, malauradament, tots els anys. Per tant, estaria bé fer una ordenança per a regular això. Per tant, en qualsevol cas, i si bé la qüestió de l'ordenança de festes, nosaltres l'hem comentada, però no, finalment no s'ha inclòs, no s'ha, el grup socialista ha rebutjat incloure en l'esmena, en qualsevol cas, manifestem públicament que l'Ajuntament treballarà per a fer aquesta ordenança. De fet, ja ha estat mirant algunes coses i ha demanat informació a altres pobles que les han aprovades i intentarà dur endavant l'ordenança, aprovar-la en les aportacions de tots els actors implicats i que puga estar en vigor l'abans possible, que probablement serà per a les festes de 2018. I en qualsevol cas sí que també volem manifestar que aquesta ordenança no anirà en contra de la voluntat popular expressada en la consulta. Moltes gràcies. Passem a votar la inclusió de l'esmena presentada pel grup socialista en l'acord plenari. Vots a favor d'incloure en el text inicial en l'apartat d'acords el punt número 2 de la següent forma. Es crearà una ordenança municipal que reguli les modalitats taurines que es poden realitzar i les que no es poden realitzar i que es consensuen les diferents entitats o associacions interessades o vinculades als actes taurins. Aquesta ordenança haurà de ser elaborada i es debatrà en plenari abans de les pròximes festes de patronals de juliol de 2017. Vots a favor d'incloure l'esmena en l'acord? Vots en contra? Abstencions? Per tant, queda desestimada la proposta del grup socialista i passaríem al debat del punt número 3, que era la proposta d'acord taurí, que ara estàvem en la part de raonament de vot per part dels grups municipals. David. Bé, abans d'exposar el sentit del nostre vot i per tal de fer-ho, primer hem de contextualitzar què ha passat i com hem arribat fins ací. El debat, si és que li podem dir així, perquè el principal problema és precisament que no hi ha hagut debat, comença a produir-se al poble al voltant de fa un any i això provoca la necessitat de posicionar-se de l'Ajuntament, especialment del seu govern municipal, però també de la resta de grups municipals. Nosaltres ho vam debatre, vam explicar el que pensàvem, a qui ho havíem de fer i ho vam fer públic. I el que demanàvem, a banda de la postura nostra, era que obrirem el debat, que coneguérem tots els detalls de les diferents postures que hi havia, que ens pogueren seure associacions i grups polítics i posarem totes les cartes damunt la taula, amb sinceritat i amb transparència. I a partir d'ahir que arribarem a consensos, o almenys que ho intentarem. Però ha sigut impossible per culpa dels grups polítics i la seva habitual falta de transparència. Així l'estratègia d'uns i altres, especialment del govern municipal, però també de la resta, ha sigut llençar pilotes fora, no dir ni sí ni no, i així intentar no perdre vots d'un costat, guanyar-ne d'altre i desgastar al contrari. I així és impossible aclarir les coses. No pot ser que s'acabi creant aquest ambient de crispació mentre l'Ajuntament ni es posiciona. I tenint en comú l'estima pels animals, segur que parlant podríem haver arribat a consensos. Però no, sent una qüestió amb tant de sentiment pel mig, de manera irresponsable se li va passar la pilota a la gent sense aclarir molts aspectes de la votació i en alguns altres no dient la veritat. Es va dir que la votació s'havia consensuat, fals. Es va dir que hi hauria una comissió de seguiment formada per grups polítics i associacions, fals. Se'ns va convocar a una reunió a mitjan votació i avant. Es va demanar per part de la majoria votar d'una manera determinada i es va fer com es va voler de manera unilateral. I tot això independentment del resultat, que per altra banda ningú ha posat en dubte, almenys oficialment, i això és important. Però el problema de tot això és que puga no tancar-se el tema perquè hi ha gent que no ha estat d'acord en com s'han fet les coses. Que avui estiguem així votant una cosa i que després vinga una altra i ho canvie. I per això calia haver consensuat el procés abans amb els grups municipals per tal que tots tinguin un compromís d'acceptar el resultat. Però com les coses es fan per llançar pilotes fora i que s'empanyi el que vinga darrere, arribem avui així d'esta manera. Altres qüestions, la participació ciutadana i els drets dels animals, que són dos temes en els que creiem fermament i per això no podem limitar-los al bo embolat perquè l'interès del govern municipal és polsar-se de damunt. Si creguem en les consultes com a mecanisme participatiu, volem saber quan seran les pròximes consultes i sobre quins temes.
I si us importen realment els drets dels animals, volem que s'obri el debat i que parlem de les condicions en què es troben la resta d'animals i actuem al respecte. Per altra banda, per anar acabant, hem d'aclarir altra cosa, que ja demà abans, i és que la competència d'aquest tipus de festejos depèn de l'alcaldia, que no té per què passar per plenari. Això vol dir, per una banda, que votem el que votem avui, la responsabilitat continua sent de l'alcalde. I per altra, que ara pot vindre altre alcalde i canviar-ho, independentment que passi ara per plenari o que es faci una ordenança. Per això voldríem avui que els diferents grups municipals, si s'aprova l'acord, que ens aclariren si en cas de governar ho canviarien o no, per saber en quines situacions trobem i aclarir les coses. Per últim, felicitem a la gent per l'alta participació i ara hi ha un resultat que ens toca traslladar al plenari i fugint de tacticismes, em sembla que el més coherent és votar en el mateix sentit que ho ha fet la gent i per tant votarem a favor. En resum, demanem que PP i PSOE, que són els que també han governat el poble, aclarisquen si van a canviar l'acord en cas de governar, demanem que Compromís i l'alcalde ens diguin la seva postura al marge de la votació, demanem que es facin més consultes sobre altres qüestions i que ampliem les mesures per defensar els drets dels animals en altres àmbits, no només el que debatem avui, i això que votem a favor, tenint en compte el resultat de la consulta i tenint en compte també que és una competència d'alcaldia que amb una sola abstenció, pensant que Compromís votaria a favor, ja estaria aprovat. De fet, avui, com que falta un regidor, s'hauria aprovat, votarem el que votarem. Per tant, en definitiva, simplement això. Moltes gràcies. Guillermo? Bueno, la conclusió al final de tot és que votem el que votem avui, al final, l'any que ve, d'ací dos anys o tres o quatre, és el que això es podrà canviar i no tindrà, tot el que hem fet no tindrà cap sentit. L'únic sentit és que hi ha una cosa que l'equip de govern no ha volgut assumir la responsabilitat que és agarrar aquesta problemàtica, vau sí, vau no, i ha creat aquesta consulta que des d'un punt de vista democràtic i participatiu està bé i és loable, però clar, ha sigut una consulta basada en doncs, una sèrie de mentides com el consens, com el seguiment en tot moment que no va existir, que aquestes mentides que perquè es publiquen en el Facebook oficial de l'Ajuntament no vol dir que es convertisquen en veritat. Val? Doncs, que es faci una consulta sobre aquesta situació, doncs, bueno, vam dir que no ho veiem mal perquè pensem que és un tema polèmic que es té que saber quin és el sentit de la població. L'únic que també van dir que havia, després de parlar en les diferents associacions o les diferents postures implicades, havia elements que podien, per lo menys, intentar haver un acord, un consens i no arribar a aquest clima de crispació, de conflicte. Ho veiem tots els dies, sobretot aquests dies, en les xarxes socials, criticant-se uns als altres, i pense que un govern també té que mirar per aquestes coses, no crear conflictes entre ciutadans. Per tant, pensem que el més important haver assegut no crear conflicte i sobretot arribar a un consens i a un acord en el que totes les parts haver eixit mitjanament afavorides o mitjanament perjudicades. És que no podem dir res més. El que votem avui és un paper mullat, perquè no hi haurà ordenança, com diu el portaveu de la CUP, al final és l'alcalde qui decidirà si ho farà o no ho farà. Per tant, el que decidim avui pot ser vàlid per avui, però per a d'ací dos o tres anys no ho sabem. Moltes gràcies. Yolanda? Sí. Bona nit a tots. El grup popular no recolzarà la proposta que presenta l'equip de govern de Compromís sobre els actes taurins de Pedreguer pels següents motius. Primer, l'autorització dels actes festius és competència de l'alcalde i, per tant, no cal l'acord del ple de l'Ajuntament. L'alcalde, via decret o simplement denegant les autoritzacions per a desautoritzar o el que és el mateix no permetre, els actes taurins del bou envolat i l'encaixonat. Segon, si l'alcalde no vol prendre la decisió de firmar un decret prohibint els dits actes, poden estar d'acord en que s'iniciï un procés de consulta popular, però una consulta popular amb totes les garanties. No, com ha ocorregut en aquest cas en què l'equip de govern de Compromís ha actuat des d'un principi amb la intenció de matxacar els aficionats a la festa dels bous. Tercer punt. L'Ajuntament ha de ser imparcial i ha de defendre els interessos de tots els ciutadans sense discriminació.
No és funció de l'Ajuntament prendre la iniciativa per acabar amb les costums festius culturals d'un poble. No som partidaris de les consultes que busquen discriminar a part de la població ni de consultes que busquen la divisió i l'enfrontament com ha passat. L'Ajuntament no hauria d'estar darrere d'aquesta activitat. I és que ha sigut el propi equip de govern de Compromís el que ha pres la iniciativa per acabar en aquesta modalitat de festa taurina, quan el més democràtic és que aquest tipus de consultes es promoga per mal de ciutadans en la presentació d'una petició avalada per les firmes autentificades de persones majors d'edat empadronades en el municipi. El mateix senyor Cerver es va confirmar que no existia petició formal a l'Ajuntament perquè celebrara la consulta. Quart punt. La forma en què s'ha tramitat l'assumpte no ha sigut consensuada amb la resta de partits polítics, ni la proposta de la consulta ha passat pel ple, ja que este és l'encarregat de debatre i votar la proposta. El ple també s'ha d'ocupar de realitzar els tràmits per a dur el terme a la consulta. Esta està subjecta a la legislació vigent sobre el referèndum. En vista que Compromís està disposat a votar-se tota la normativa per a fer la consulta, des del PP exigirem que la consulta es fera amb vot secret i en unes urnes per a garantir la transparència del procés, i l'equip de govern no ho va acceptar. Per tant, no compartirem la forma il·legal del procés de la consulta ni la poca transparència que s'ha gestionat la mateixa. Ha sigut el senyor Cerver, regidor de participació, el que s'ha encarregat de gestionar a la forma i manera la consulta, a l'estil Juan Palomo, yo me lo guiso y yo me lo como, ja que ell i l'empresa contractada eren els únics els que estaven al corrent del resultat de la consulta, tot molt poc transparent. Ja pel quin punt, no estem a favor de les prohibicions. Quan una activitat està regulada i per tant és legal, i el bou en volant i el caixonat ho són, prohibir-la és limitar la llibertat dels ciutadans i privar-los d'una activitat festiva pel simple motiu que a altres no els agrada. Són els ciutadans de Pedreguer els que des de la llibertat han de decidir si acudixen o no a aquests espectacles. Per últim, dir que estem a favor de l'autonomia, que sempre han tingut les comissions de festes que des de sempre han escoltat les propostes de les associacions culturals festives de Pedreguer i han decidit programar les festes per tota la ciutadania i sense ingerències de l'Ajuntament. Gràcies. Moltes gràcies. Blai. Bé, en primer lloc raonaré el vot del meu grup i després passaré a respondre les afirmacions que s'han fet des dels altres grups. Bé, en matèria de participació ciutadana, un dels compromisos en què el nostre grup es va presentar a les eleccions del passat 2015, tal com pot llegir-se el nostre programa, era el d'afegir, i cite, afegir a les iniciatives i accions ja posades en marxa des del 2011, altres com ara la consulta ciutadana. És per això que davant d'una qüestió com la que ens ocupa avui, d'una certa entitat i al voltant de la qual s'havien configurat dos visions oposades entre la ciutadania i que van constatar que eren de molt difícil encaix en reunions entre ambdues, l'equip de govern va acordar donar veu als pedreguers i a les pedregueres per tal que pogueren expressar la seva opinió i decidir directament, de manera lliure i democràtica, sobre la presència del bou envolat i el bou encaixonat a les festes locals per mitjà d'una consulta. No entenem, per tant, les reserves d'alguns grups polítics d'aquest consistori davant del que no és una altra cosa que un exemple d'exercici de la democràcia directa. Per tal de definir l'esmentada consulta, es mantingueren reunions amb els grups polítics i les associacions directament interessades. Reunions que permeteren, efectivament, enriquir la proposta inicial de consulta amb aportacions de naturalesa diversa, com les següents, que van eixir del procés de negociació, no se les havia plantejat des de l'equip de govern. Per tant, evidencien que sí que va haver un procés de negociació. És, per exemple, l'establiment d'un mínim de participació, en el qual no pensàvem i finalment es va establir, la celebració de la consulta a gener de 2017 i no a desembre de 2016, com en un perxiti pensàvem, la no inclusió en la pregunta de la consulta de la modalitat del bou serril, o la realització de millores al corral de la plaça. Tot això són aspectes que han eixit del procés de negociació que sí que s'ha produït.
És evident, doncs, que hi ha hagut negociació i que aquesta va tindre efectes directes sobre la consulta. La decisió d'habilitar la possibilitat del vot telemàtic, juntament amb el presencial, s'explica per la voluntat clara i honesta de l'equip de govern d'afavorir la participació i la representativitat de la consulta. Amb el benentès que no existeix la consulta 100% segura, ni tan sols ho són les votacions d'urna i papereta, i conscients de les limitacions del sistema per a la qual cosa s'habilitaren mecanismes de seguretat, es volgué facilitar al màxim el vot a la major quantitat de pedreguers i pedregueres possible. I creiem sincerament que s'aconseguí en la mesura que el doble sistema de vot habilitat permeté, perquè així ho va poder veure qualsevol persona que es va apropar als punts de votació, el vot de persones de totes les edats, de persones malaltes o amb mobilitat reduïda, de persones empadronades a pedreguers però resident fora temporalment, de viatge, per feina, per estudis, etc., cosa que hauria estat molt difícil, si no impossible, en cas d'haver optat únicament per el vot presencial. La votació, que va tindre lloc entre els dies 9 i 15 de gener, va desenvolupar-se sense cap incidència remarcable i es va tancar amb una participació de més de 2.500 persones, el 40% del cens, el que evidencia, d'una banda, l'interès que despertava la qüestió entre la ciutadania i, per tant, creient que justifica que fora sotmesa a consulta popular, i de l'altra, l'assoliment d'un dels objectius de la consulta, és a dir, que la major quantitat possible de veïns i veïnes del nostre poble pogueren dir la seua al respecte. Certament, la consulta no ha estat perfecta. D'una banda, perquè com ja he dit adés, no existeix no podia ser perfecta, perquè no existeix la votació 100% segura. D'altra banda, també perquè hi ha hagut aspectes millorables. Per exemple, la conveniència d'habilitar la interfície de votació en més d'un idioma, la de deixar més marge de temps per al debat de les diverses opcions existents, la de definir perfectament els aspectes informàtics de la consulta, etc. En aquest sentit, fem autocrítica, no tenim problema de fer-ne i ens comprometem a mirar de polir aquests aspectes i aquests detalls del procediment de cara a futures consultes que n'hi hauran. El que pensem que resulta inqüestionable és que la decisió que adoptarà l'Ajuntament per mitjà d'aquest acord no és el fruit de cap ocurrència ni de les fòbies o de les fílies personals de cap regidor o regidores ací presents, sinó la resposta a un mandat popular, certament no vinculant, però sí determinant, i més legítim, pensem, del que hauria estat qualsevol decisió presa directament sense la prèvia celebració de la consulta. I és que convé tenir present que la desenvolupada el mes passat ha estat la primera consulta ciutadana celebrada a Pedreguer. Per primera vegada, i sense estar obligat per cap llei, l'Ajuntament de Pedreguer ha donat a la ciutadania l'opció de decidir sobre un aspecte d'interès general. Entenem que això no càpiga en els caps d'alguns, però pensem que és una prova més de l'evident, una prova més que evident del compromís del nostre grup en les polítiques participatives i el govern ciutadà. Aquells que ara donen lliçons farien bé de no oblidar que ni amb els uns ni amb els altres el govern municipal ha dut a terme cap iniciativa comparable a aquesta. Per tot això, votarem a favor. Moltes gràcies. S'ha excedit 24 segons. Després més descomptes. Molt bé. Al segon torn de paraula, David. A veure, en primer lloc, sobre el que havien, continuant amb el que havien dit abans, bé, ni PP ni PSOE ens han aclarit si canviarien la decisió si governen. Bueno, sí que el portaveu del PSOE ha comentat que aquesta decisió pues, que pot durar per 2 anys, que després es canviaria. Clar, em sembla important, més enllà del que pugui pensar cadascú, que puguem parlar tots amb sinceritat, i puguem, perquè si no és que estem aclarint coses així, perdem el temps, decidim coses que després es canvien, no sabem per a què. És a dir, si la posició de cada grup municipal serà de després canviar-la, simplement que es diga i així no sabem, pues mira, això durarà per 2 anys, després ja tornem a parlar-ho, em sembla la idea, però clar, és que si no, així tots juguen al tacticisme, a no dic el que pense, me'n vaig per així, me'n vaig per allà, no sé, vull dir, això és la intenció, o no està clar, també pot ser una postura. Per altra banda, tampoc se'ns ha dit el que votaran, en qualsevol cas el que dèiem abans, és a dir, que es tingui en compte que el fet de votar a favor o abstindre's, això ja de manera predeterminada, ja només que hi hagués hagut una abstenció ja s'aprovava l'acord. Per tant, l'abstenció també implicava, comptant que el compromís anava a votar a favor, ja implicava aprovar l'acord, que es tingui en compte. Respecte al que hi ha compromís, crec que ha quedat clar, mira que és difícil que ens posem d'acord tots els grups de l'oposició, que ha quedat clar que l'únic consens és que no hi ha hagut consens, vull dir, per molt que es parli de que es va negociar, això és bastant obvi. Però bueno, independentment de tot això, com hem dit abans, penso que el més important és que, més enllà de lo malament que s'han fet les coses, és que ningú ha posat en dubte el resultat de la votació,
i per això pensem que el nostre vot va un poc en coherència amb això i que no hi ha més problema que això. Moltes gràcies. Guillermo. Des del grup socialista no estem posant en dubte el resultat de la votació. Si la votació ha sigut molt ajustada i ha guanyat per 9 vots que no celebren actes taurins, nosaltres no podem tancar els ulls i dir són matemàtiques. Val? Evidentment, si la diferència haguera sigut més gran, estic segur que no estaríem fent el plenari d'avui. Si la diferència haguera sigut més gran, el senyor alcalde ho haguera aprovat per decret d'alcaldia. El que arriba a la conclusió que exactament ben bé no sé què estem fent avui així, en aquest plenari, en aquest únic punt del dia. Pense que estem fent, pues, no sé, una espècie de teatre, perquè al final el resultat està més clar que l'aigua. El resultat està més clar que l'aigua. L'haver pogut aprovar el senyor alcalde com volia fer per decret d'alcaldia, ja que, segons digueu, és la seva responsabilitat, però bueno, per lo vist, com el resultat ha sigut tan ajustat, pues, necessitàvem fer un plenari per a que la cosa fora, l'escenografia fora més bonica. Referent al que dia el portaveu de Compromís, del difícil encaix entre les parts. Sí, a priori podria haver un difícil encaix, però el resultat de la consulta, sobretot en l'aspecte del bou encaixonat i el bou serril, sentint sobretot la part de l'associació Passió pels Bous, el resultat de que el bou serril es faça conforme es farà ara, o presumiblement es farà ara, pues, segons ens van comentar, era una opció que acceptaven. Per tant, havia fonaments en aquest aspecte, per arribar a un acord i no crear el clima de confrontació que s'ha creat. Nosaltres, com pensem que això es deuria, no podem obviar el resultat de la consulta, però com pensem, insistim, que deuria haver-se fet alguna ordenança, algo que sustente més aquesta deixona, anem a abstindre-nos en aquesta votació, perquè pensem que no té cap sentit el que estem fent avui així. Moltes gràcies, Yolanda. Blai. Sí, bé, passaré a respondre punt per punt. Abans que res, jo crec que estarem tots d'acord que el que estem fent així és la nostra feina com a regidors i el ple d'avui ni s'ha convocat a postes per aquesta qüestió perquè cada dos mesos per llei l'Ajuntament ha de convocar un ple i aquest mes tocava. I, evidentment, tots els acords que s'aproven en aquest ple, com ha dit el portaveu socialista i el portaveu de la CUP, poden ser moltes vegades alterats per disposició d'alcaldia o altres instàncies, però això no lleva la utilitat d'aquest afer, sinó quina utilitat tenen les mocions que vostès presenten, si no tenen cap efecte directe. En aquest sentit, i responent a la CUP, bé, debat n'hi ha hagut i negociació n'hi ha hagut, i això s'ha evidenciat, per exemple, en que la qüestió que comentava el portaveu socialista, sobre la qual comentava que n'hi ha possibilitat d'acord, s'ha acordat i s'ha arribat a un acord entre les dues parts implicades, perquè en un primer moment s'havia de consultar també sobre el bou serril, però no, es van negociar, es va acordar i es va arribar a l'acord d'excloure'l de la consulta. Aleshores, sí que hi ha hagut efectivament acord i consens. Bé, evidentment, l'Ajuntament no s'ha posicionat i agraïm que es faci aquesta afirmació, perquè l'Ajuntament no tenia per què posicionar-se, ja que representa tots els pedreguers i les pedregueres, no alguns pedreguers en concret. D'altra banda, també és comentar que clar, es comenta que s'ha creat una divisió, que s'ha creat un malestar. Home, és que és que exercir la democràcia i donar la veu al poble és crear un conflicte. És que això que ha dit el portaveu socialista pareix el que diu Rajoy en relació a Catalunya, que posar urnes és crear conflicte i dividir a la societat. En fi, evidentment la consulta l'ha dut a terme el regidor de participació, perquè evidentment aquesta és la feina del regidor de participació, gestionar la participació ciutadana. Això en resposta al grup popular. Bé,
han dit que la consulta és il·legal. És il·legal la consulta? No sé, és il·legal? No sé, si és il·legal, podem, no sé, es podran prendre mesures, no? Perquè això són acusacions absurdes perquè s'han fet seguint un informe de l'Agència de Protecció de Dades i els informes i l'assessorament de l'Oficina Tècnica Municipal. Per tant, és completament fals que la consulta siga il·legal. I d'altra banda, també s'acusen, es fan acusacions absurdes com que el regidor de participació sabia el resultat, etc. Evidentment, no és cert. Vull dir, el regidor de participació no sabia el cap resultat perquè la consulta es va fer respectant els criteris de confidencialitat dictats per la llei. Està acabant. De totes maneres, el que exposa el tema té 3 minuts per acabar el debat i, per tant, es podrà gastar els 3 minuts. Sí, val. Bé, a mode de conclusió, comentar que acceptem que la consulta no ha estat perfecta, que són moltes coses de les que s'han fet són millorables i, per tant, estem oberts a tota mena de propostes que puguen sorgir en aquest sentit. De fet, emplacem a tots els grups polítics i a les associacions del municipi a que pròximament, quan s'engegui el procés de redacció d'un pla de participació que té previst engegar-se ara pròximament per a regular tota la participació a Pedreguer, es facin constar totes aquestes propostes. El que és curiós és que també es diga que el resultat de la consulta ha sigut bo i que, per tant, s'acata, però que tot la resta ha sigut horrible. Per tant, si tot haguera sigut horrible, es podria qüestionar al millor el resultat, cosa que creiem que no és el cas. Per tot això, i a mode de cloenda, agrair a tota la gent que va participar en la consulta, també demanar disculpes a la gent que no va participar per no haver sigut capaços d'animar-los a fer-ho, i simplement manifestar que valorem des de l'equip de govern positivament l'experiència, a pesar de tot, i que és intenció nostra que si es tornen a plantejar qüestions d'interès general que siguin d'una importància a destacar i que generen postures enfrontades entre la ciutadania de Pedreguer, no dubteu que tornarem a donar la veu a la gent i a posar les urnes, siguin físiques o siguin telemàtiques. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Abans de passar a votació, sí, comentar que estic convençut, estic segur de que isca el que isca en aquesta votació, les festes de Pedreguer seguiran sent les millors de la comarca, siga quin sigui el resultat, perquè la gent de Pedreguer les sap fer com ningú més en tota la comarca i tot el País Valencià. I també recomanar-li al portaveu socialista, perquè té tendència a dir coses sobre la gent que no són certes i acusar de coses que no són certes, i ja ho va fer en el tema d'alguna acusació directa de que l'alcalde utilitzava el Facebook per a quan el Facebook l'alcalde no l'utilitza per res, de tendència a personalitzar massa, i ara també és prou endeví i pitonisso. Sí que li agrairia, perquè com a humà que sóc, tinc molts, molts dubtes, però un muntó, però com veig que vostè sap el que vaig a fer, cada vegada que en tinga un, li consultaré per veure els dubtes que puga tindre. Perquè, de fet, aquesta decisió passada per acord plenari era perquè així es va parlar també. Es va parlar al principi amb el grup popular de plantejar una ordenança, però després es va veure que l'acord plenari era el més idoni per això. Dit això, passem a votació. Vots a favor de la proposta d'acord sobre els actes taurins? Vots en contra? Abstencions? El següent punt de l'ordre del dia. Informes d'alcaldia. Bé, informes d'alcaldia, enguany, com estem fent des de
fa uns quants mesos per decisió de la Comissió d'Igualtat, en memòria de les dones assassinades des de l'últim plenari, passem a esmentar-les perquè este any que hem encetat és particularment greu perquè estan caigant, estan assassinant a moltes dones en poc de temps. Passe a esmentar els noms d'aquelles que n'hi ha constància i de les que no, com a en honor a aquestes dones assassinades. Des del 29 de desembre, que va ser l'últim plenari, el 30 de desembre ja van matar a Mònica, de 42 anys, de la Higuera, en Gran Canària. El 1 de gener, Matilde Teresa de Castro Hernández, 40 anys, Rivas Vacia, Madrid, tenia una ordre de protecció activa. El 1 de gener, Estefania, 25 anys, Madrid, deixa orfe un menor d'edat. El 10 de gener, noms i cognoms no coneguts, 92 anys, en Portugalete, Vizcaya. 14 de gener, Blanca Esther Márquez Andrés, 48 anys, de Burlada, Navarra. El 15 de gener, Toñi García Abad, de 33 anys, de Huércal, Almeria. El 18 de gener, Maria Ángeles Prieto Ramos, 77 anys, Madrid. 27 de gener, JDLM, 40 anys, de Seseña, Toledo, deixa orfe un menor d'edat. 29 de gener, Virginia Ferradàs Varela, 55 anys, o Carballino, Ourense. El 3 de febrer, Aramis Valdominos Dávila, un any, filla de l'anterior. El 5 de... Perdona, filla de l'anterior, és el que va tirar-se de l'hospital. El 5 de febrer, Cristina Martín Tesorero, 38 anys, de Mora, Toledo, deixa una òrfena de 5 anys. El 1 de febrer, Carmen González Ropero, 79 anys, de Súria, Barcelona. 11 de febrer, Laura Nieto Navajas, 26 anys, Seseña, Toledo. 13 de febrer, Ana Belén Ledesma, 46 anys, d'Aimiel, Ciudad Real. El mateix dia, la filla de la parella anterior, 18 anys, també morta, assassinada. 19 de febrer, Margaret, 79 anys, Campello, Alacant. El 20 de febrer, Maria José Mateo García, 52 anys, Redondela, Pontevedra. Durant aquesta setmana ja. 21 de febrer, 34 anys, nom desconegut, Santa Perpètua de Mogoda, Barcelona, tenia ordre d'allunyament. El 21 de febrer, Gloria Amparo Vázquez, de València, està en investigació. 21 de febrer també, Dolores Correa, 49 anys, Gandia. I ahir mateix, 91 anys, no consta el nom, Villanueva del Fresno, Badajoz. 21 dones assassinades, 20 en 2017, 5 no oficials, però tot indica que el mateix. Per això, des d'ací, des d'este plenari, la solidaritat amb els familiars i comentar que tota acció que fem, per xicoteta que siga, posa un granet de sorra per a combatre aquesta xacra i, per tant, anunciar i comentar els actes que durant el mes de març estan previstos. Recordem que març és tot l'any, però per al mes que ve convidem a totes les persones de Pedreguer. En primer lloc, a la manifestació organitzada per la xarxa de dones el 2 de març a la plaça de la Constitució a les 7:30 de Dénia. El cap de setmana del 4 de març està previst que tindrem durant tot el cap de setmana un poblat de la igualtat a Pedreguer, de cara a la gent més menuda. El 10 de març, per alumnes, està previst una xerrada d'ús i abús de la imatge de la dona als mitjans de comunicació. I el 25 de març encetarem l'esport en primavera amb una partida de pilota de dones, que són les mares de jugadors, el 25 de març al Trinquet de Pedreguer, si no passa res. Abans de la partida professional hi haurà una partida de dones. Joan Escorna. Joan Escorna. El cicle. El cicle de Joan Escorna és que no és per març. Està el cicle de Joan Escorna, però és per abril, que l'anunciarem en març també. Després també, des d'este plenari, felicitar, amb motiu de la destacable col·laboració en diferents serveis realitzats per components de la Policia Local de Pedreguer, en l'obtenció d'informació, coordinació, disposició i contacte permanent amb l'equip Roca de Calp, donant com a resultat, durant els anys 2014, 15 i 16, la imputació d'una persona aclarint 70 robatoris en cases de camp en la localitat de Pedreguer, detenció de 4 persones i aclariment de 35 robatoris en cases de camp en la localitat de Pedreguer, el següent any, i detenció de 3 persones i aclariment de 28 robatoris en cases de camp en la localitat de Pedreguer en el 2016.
des de Roca, de Guàrdia Civil, Roca és l'equip Roca que es investiga aquestes coses, felicita el personal que a continuació se relaciona pel cel i professionalitat demostrats en la seva actuació. Estan relacionats tota la plantilla, Francisco Morell, Alberto Sessé, Luis Mas, José Vives, Francisco Mas, Juan Soto, Antonio Cantó, Francisco Poquet, José Aurelio García, Alejandro Martínez, Carmen Carmona, Salvador Miralles, Olmo López, Vicente Escrivá, Alejandro Tabernero, Jorge Miñana, Víctor Fornés i Bautista Gasquet. Enhorabona i felicitacions. I després ha arribat un individual per a don Antonio Cantó Tomàs, també des de la Direcció General de Policia i de Guàrdia Civil. El esmentat agent de policia ha demostrat un desenvolupament en les seves funcions, estic traduint simultàniament, més enllà de l'exigible en referència al seu servei, col·laborant amb aquesta unitat en un tema tan sensible a la societat actual com és el tràfic de drogues, de forma extraordinària i meritòria. Ha mostrat dedicació plena amb la funció indicada, fent atenció i cooperació, mostrant preocupació pel desenvolupament de tan important aspecte policial, ressenyant a més que aquesta actitud la presenten tant de servei com quan no està de servei. Aquesta col·laboració està fent possible que personal al comandament del sergent comandante del puesto, que desenvolupa funcions d'investigació, afalaguen contínuament la tasca d'aquest agent, ressenyant la seva alta professionalitat i col·laboració. La col·laboració ha donat com a resultat la detenció de 6 persones entre la localitat de Dénia i Sagra el passat 16 de desembre, suposadament autores d'un delicte de tràfic de drogues, ocupació de bé immoble, defraudació de fluids elèctrics, tenència il·lícita d'armes i pertenença a grup criminal, aconseguint desmantelar 2 grans conreus de marihuana en la localitat de Pedreguer, un altre en Sagra i un laboratori de cocaïna en la localitat de Dénia. Que esta operació va tindre gran repercussió social, etc. etc. Queda constància també de la felicitació a Antonio Cantó Tomàs. Altres informacions, el dissabte 14 de gener, els regidors de Participació Ciutadana i el d'Hisenda, que és ell mateix, van participar com a ponents en unes jornades de participació ciutadana organitzades per l'Ajuntament de Bellreguard, en una xerrada de debat sobre pressupostos participatius i l'experiència de Pedreguer. El dilluns 23 de gener, al Palau de la Generalitat, vam acudir a la presentació del Fons de Cooperació Municipal, que assigna a Pedreguer 102.000 euros, que hauria de completar-se amb 102.000 euros més assignats per la Diputació d'Alacant, com si fan les de Castelló i València. El divendres 27 de gener es va signar per la vesprada el conveni de cessió de la finca Campell per part del secretari d'Estat de Sanitat. El conveni ja ha estat retornat a l'Ajuntament amb la signatura de la ministra de Sanitat. El dimecres 1 de febrer, a Benigembla, es va fer la junta de la MASMA, en què, entre altres coses, es van aprovar els pressupostos i es va aprovar per unanimitat una moció en què es declaren essencials els serveis socials bàsics. El dissabte 4 de febrer, dins de la programació de les festes de Sant Blai, es va fer per primera vegada al País Valencià la Supercopa de Llargues, modalitat i ratlles, entre els equips de Sella i Parcent del carrer de Sant Blai. El dimecres 8 de febrer es va formalitzar davant de notari la compra de la nau del carrer Col·legi per tal de destinar-la en un futur a museu i possiblement a biblioteca. Com ja es va informar, el cost ha sigut de 207.000 euros, pagats amb el que es va ingressar per la parcel·la venuda en Borissa i amb romanent de la partida de museu. El dilluns 13 de febrer a València vam estar a l'Assemblea d'Usuaris de la demarcació de la Confederació Hidrogràfica del Xúquer, on Pedreguer va entrar a formar part com a usuari d'abastiment del Consell de l'Aigua de la demarcació hidrogràfica del Xúquer, dintre una candidatura unitària formada per l'Ajuntament de València, Aigües Municipalitzades d'Alacant, Entitat Metropolitana de Serveis Hidràulics de València, Consorci d'Aigües de la Marina Baixa i els ajuntaments de Castelló, Sagunt, Cocentaina, Pedreguer i Altea. Avui mateix pel matí hi ha hagut un Consell d'Aigües de la demarcació on hem assistit també i ens s'ha parlat del informe sobre el Pla General, el Pla Hidrogràfic Nacional. El dimecres 15 de febrer, el regidor d'Interior, el cap de policia i un membre de Protecció Civil van participar en una reunió convocada pel diputat d'Emergències a Dénia amb els bombers per tractar temes de prevenció d'incendis i preparació de plans d'emergència, ja que Pedreguer està dins dels pobles que han de disposar d'un pla d'emergència respecte quan als incendis forestals. El diumenge 19 de febrer vam estar a València, el regidor d'Educació i jo mateix, a la presentació de la MICE, és la Mostra Internacional de Cinema Educatiu, 5a Mostra Internacional, en qualitat de representants d'una de les seus d'aquesta edició, que és el nostre poble. Durant aquesta setmana ha hagut projeccions i el diumenge per la vesprada n'hi ha a les 7, no sé això. Està també en marxa la Comissió de la Ponència de Valors, que com he anunciat a regidors i regidores que formen part de la comissió,
s'haurà convocat este matí, pense, per al dimecres 1 de març a les 8. L'exposició del Paio 15 va finalitzar el 8 de febrer, ara estan pendents de la contestació de les al·legacions. I com a informe també dir que a finals de març, com hem dit, el 25 amb la partida de pilota començarà l'esport en primavera, de la programació del qual anirem informant. És que, com han passat uns mesos, n'hi havia coses que he informat. L'últim punt de l'ordre del dia. És mocions, precs i preguntes. Algun regidor, alguna regidora té alguna moció, alguna pregunta, algun prec? Albert? Sí, bona nit. Jo voldria fer una consulta respecte a les obres que es van realitzar al parc del Llevador, el que hi ha al final del carrer d'Avenir. Fa vora uns mesos, no sé si no recordo mal, va ser a l'estiu, es va fer unes obres perquè hi havia un problema en la casa del veí. Val. Es van realitzar les obres, però el parc s'ha quedat sense tornar a deixar com estava, sinó s'han quedat les saques pel mig, les gomes de goteo i el jardí sense arreglar. Podria explicar en quina situació està i quina previsió hi ha per a deixar com estava? Gràcies. Bueno, la nostra idea és deixar-ho com està, però com saben vostès, tenim distes pressupostos participatius d'enguany a arreglar parts, ara no sé precisament en quina dotació està dotat, però arreglar parts del poble, i la nostra idea és arreglar-lo bé definitivament. Anem a fer millores a la majoria d'espais del poble. Una pregunta més? Guillermo. Hi ha un contenedor soterrat a la plaça de la Formiga que està concretament el de el groc, que té la tapa trencada i fa més de 2 anys que està trencada. Jo no sé si s'heu donat compte o teniu alguna previsió de reparar-ho. No, de fet, no és que fa 2 anys que s'ha trencat, és que es trenca, s'arregla i es torna a trencar, i ja ho trenca el camió. I estem cansats de dir-ho ja a l'empresa, que vagin més alerta perquè estem arreglant-ho contínuament. És trist, però és així. Ja ho han arreglat diverses voltes i hem de tornar a arreglar. Una pregunta més. Abans d'alçar la sessió, algun membre del públic vol fer alguna pregunta? Gràcies per l'assistència, per cert. Pues, moltes gràcies per haver vingut i bona nit. Sí.